Bueno, sí, la veritat que és un carrer molt llarg i bueno, viuen a molts de pisos. Gent ne podria venir més, n'hi ha que dir-ho, però bueno, bé. Bueno, este carrer sempre, més o menys, les fetges sempre estan més o menys marcades. Al setembre se fa una reunió per triar la idea del carrer i se comença a treballar després del Pont d'Octubre. Bueno, així es començant fent uns quadros, aquests quadros van tots tapisats i en fulleta també se n'han fet alguns. Un grupet de gent que ja van fer el disseny de fa 12 anys i el de fa 6 anys, parlant a finals d'agost i això, va sorgir la idea del carrer. És una mica entre l'any nou xino i Chinatown. És un carrer molt llarg i el que intentàvem és que tingués molta varietat d'elements diferents, perquè si no al final és molt monòtono. I al final hem vist que ens quedava temps i ara hem posat a fer flors i hem fet uns jardins que se veuen, que estan la mar de xules. És un carrer molt llarg, que som molta gent, i és difícil l'organització, doncs al final se tria una junta. Nosaltres quan vam arribar al carrer ja ens vam posar a la junta i ja feia anys que ja anaven en junta. 14 persones, 14-15 persones. S'encarrega de tot el del sexenni després de l'anunci de l'any de després. Són els que organitzen les reunions, els que s'encarreguen de demanar el paper, de demanar els materials, de convocar els veïns. Fem el que és el carrer, els volantins, la taronja i al cap de 5 anys muntem els volantins. I aquest dia ja se designa a la junta del proper sexenni. És que anem a turnos. Vull dir, així s'obria de les 4 de la tarda fins a les 8 i després per la nit de 10 a 12. Entonces cada un s'organitza segons la feina, segons li va, s'organitza en un horari o en un altre, entonces anem a turnos. Per exemple, enguany he vingut de nit i som un grupet de 7 o 8 i la veritat és que hem estat molt a gust. Ens diem les xiques de la noche, que imagina't si volem xalar. Hem fet ahir una llista de fusió, les xiques de la noche toquen a treballar o no. Queda una mica... I a més som de totes les edats i això fa que no te conté una, te conté una altra. I el que diem, el que se diu a les flors se queda, si no...